Ha començat la temporada de primavera en bici de Sant Joan d'Espí. Cada diumenge s'organitzen sortides en grup. La primavera va plegar més de 700 aficionats. El Cor de la Flora manté viva a Sant Joan d'Espí l'antiga tradició de les caramelles, cantant per diferents punts de la ciutat per tancar així les festes de Pasqua. Amb l'arribada del bon temps, els carrers i parcs de la ciutat són escenari de moltes activitats per gaudir de la ciutat a l'aire lliure. Gegantons i capgrossos de les escoles i esplais van recórrer els carrers del centre. La popular cantant Merche va omplir l'auditori en un concert inclòs a la temporada d'espectacles dels teatres de Sant Joan d'Espí. Diumenge 19 d'abril va començar la temporada d'enguany de la campanya Primavera en bici, una sèrie de recorreguts que fins al 17 de maig ens conviden a aprofitar l'arribada del bon temps per gaudir de la ciutat a cop de pedal. Com ja és tradició, en la primera sessió es va organitzar al Parc de la Font Santa un circuit d'habilitats en bicicleta abans de començar el recorregut. Després, des del recinte firal, més de 700 persones van concentrar-se per començar un itinerari per la ciutat, que a més de passar per carrers i places, també es va endinsar en la zona de la Ribera per camins del riu. Es una medida muy buena para el pueblo, es pasar un día en familia, con vecinos, amigos y salir un poco de la monotonía. Molt bé, molt bé, molt bé. És una bona forma de promocionar l'esport i la mobilitat. Porque hago ejercicio y me pongo más en forma. Perquè és com el començament de la primavera i estem tots amb amics i els nens s'ho passen superbé, gaudim del poble i de la primavera i de la passejada de la bicicleta i fer esport. La campanya Primavera en bici permet gaudir d'uns matins saludables i festius amb familiars i amics. La temporada es completarà el diumenge 26 d'abril i 3 i 17 de maig. L'últim dia sortejarà una bicicleta amb els tíquets que hauran rebut els participants a la sortida. Ciutat important, orgull dels catalans. És lleial, majestuosa i comptant, nostre cap i casal. Les caramelles són unes cançons populars típiques de la Catalunya que tradicionalment es canten per Pasqua. Una antiga tradició que a Sant Joan d'Espí es manté viva gràcies al Cor de la Flora, que cada any organitza les tradicionals caramelles, tot tocant aquestes velles cançons per diferents punts de la ciutat. La meva barca és així. Les caramelles és que per la Pasqua s'acostumava a sortir als carrers a cantar, a fer cantades, on demanaven, o a les places o a les cantonades, i era un cant que es feia per tot el poble celebrant la Pasqua. La cistella és també lo típic perquè es noti que les caramelles anaven acompanyats sempre en dues cistelles i era per als donatius que ens fan a cada puesto. Dissabte 11 i diumenge 12 d'abril, les populars sonades de les caramelles van tornar a sentir-se a la nostra ciutat, gràcies a una de les entitats més antigues de Sant Joan d'Espí, el Cor de la Flora, amb més de 150 anys d'història. Amb l'ala d'un papalló. Diumenge 12 d'abril va tenir lloc la Festa de la Primavera de l'Eixample, amb epicentre a la plaça del Sol Solet. En aquest espai s'hi van concentrar diferents paradetes d'intercanvi i segona mà, es van realitzar activitats com un campionat de futbol de botons, es va oferir una cata de vins o un taller de bicicletes i es van poder veure actuacions com la realitzada pel Centro Cultural Andaluz Vicente Aleixandre. L'arribada de la primavera també ens convida a visitar els parcs de Sant Joan d'Espí. El de la Font Santa, per exemple, organitza els diumenges al matí diferents activitats lúdiques i esportives per tota la família. Les zones verdes de la ciutat són ara més que mai una molt bona opció per sortir de casa durant el cap de setmana. Treballem a través del moviment i de la dansa conceptes de salut ambiental i, en concret, de la contaminació acústica.
La plaça de l'Ermita va plegar dissabte 18 d'abril els gegantons i capgrossos de les escoles i esplais de Sant Joan d'Espí. Els més petits de la ciutat són protagonistes d'aquesta trobada gegantera d'escoles i esplais, en què veiem els personatges creats pels centres educatius i de lleure dins la tradició gegantera de la nostra ciutat. Una trobada que ha celebrat enguany la seva 8a edició i que també fa la seva cercavila pels carrers. En aquesta ocasió, la família gegantera infantil de Sant Joan d'Espí s'ha incrementat en 3 nous capgrossos creats a l'escola Joan Peric Valls, el gos Tasquets, el gat Bigotis i el pirata Tramuntana. No sé lo que tienes, anda, dímelo, me estás volviendo loca. Quiero cantarte és el títol del nou àlbum de Mercedes Trujillo, coneguda amb el nom artístic de Merche. La popular cantant va omplir de gom a gom l'Auditori Miquel Martí i Pol el passat dissabte 17 d'abril per interpretar temes del seu nou treball, el 7è de la seva carrera i un dels més venuts a Espanya. De fet, aquesta gaditana porta ja venudes prop de 500.000 de còpies des que va treure el seu primer disc, Mi Sueño, l'any 2002. El concert de Merche ha estat un dels concerts de la temporada d'espectacles de teatres de Sant Joan d'Espí, que inclou teatre, música i monòlegs a 3 escenaris de la nostra ciutat: el Teatre Mercè Rodoreda, la Sala Boulevard i l'Auditori Miquel Martí i Pol.